Benvinguts al Friki Online Càpsula 216. Ens en anem a Panini i ens en anem a un dels nostres autors preferits, Richard Corben, amb Star, el asesino. Ha nacido una estrella, aquest subtítol, de Daniel Way en el guió i Richard Corben en el dibuix. Què és Star, el asesino? Bé, aquesta és la segona edició que s'ha de treure, que s'ha fet, és en tapa dura, ara torna a estar en circulació. La primera era una mica més petita i en rústica, és millor aquesta, val la pena perquè el tamany és més gran i el paper, a més, és més bo, a part del que és la tapa dura en si. Bé, de què va i què és Star, el asesino? Star, el asesino, és un personatge que van crear Roy Thomas i Barry Windsor Smith, els primers adaptadors de Conan, abans de que comencessin les adaptacions de Conan el Bàrbar, que van fer allà als anys principis dels 70, o 70 més o menys, per no dir justament als 70, que van fer aquesta història d'un personatge, d'un bàrbar, a lo Conan, per dir de manera, que hi havia una metahistòria, un metallenguatge, on un escriptor escrivia la història d'aquest personatge i, finalment, quan volia matar aquest personatge, el personatge l'arribava a la realitat i se'l carregava. Aquesta història curta es va rellençar amb la sèrie Max, aquesta sèrie de Marvel que és per adults, per dir-ho d'una manera, on podem veure el gompit, la tonteria de Marvel de que és per adults, no? Perquè hi ha més violència, però també trobem violència en altres còmics de Marvel. Aleshores, què va passar? Doncs que la van fer una minissèrie, que realment és una història molt, molt bona. Serien quatre còmics de grapa, que trobarem aquí dins les portades de cada un dels capítols, en el començament, a més, sense les lletres. El color és de Villarrubia. Per cert, us recomano l'entrevista que tenim amb Villarrubia, perquè us parlarà de varios intríngulis d'aquesta història, del que va passar amb els diàlegs i de com es van arribar a canviar. I també és una història que, com dèiem, no sé si amb micròfon obert o amb micròfon tancat, amb Villarrubia, que es pot llegir sense diàlegs. Està tan ben narrada per Corben que no necessita aquests diàlegs. Li donen un gir, segueixen amb aquesta història de l'escriptor de Pulp, un escriptor que arriba a triomfar amb el seu personatge i cada cop, quan cau en la desgràcia, en la misèria, per X circumstàncies que relatarà la història, doncs vol tornar a recuperar aquest personatge. Però aquest personatge ja té la seva vida pròpia. Aquest Star, l'assassino, realment és una aventura èpica, molt, molt potent, i que val moltíssim la pena recuperar aquest Corben, a més amb aquests colors de Villarrubia que li fan molta justícia. A veure si es pogués treure aquesta edició sense diàlegs, que seria espectacular, però això no crec que ho veiem mai. Molt bé, i no us el perdeu. Salut i a llegir còmics.